Hola, som de l'Escola Sant Joan Baptista. Hem vingut a Museu Europeu Gaut Moguem a Meam a veure les escultures de Josep Clavà. L'Ariadna, quan hem entrat, ens ha portat a una figura i ens ha explicat el primer laberint de tot que es va fer per capturar a un minotaure. I ens ha ensenyat el que feia al museu, les coses que utilitzaven per fer les escultures, el nom de les escultures, etc. I ens ha ensenyat que teníem de buscar unes pistes, que ens hem dividit en quatre grups de 5 persones. Havíem de respondre les preguntes que estaven escrites a la fitxa. Per exemple, com es fa una escultura i què materials necessitem per fer una escultura. A la caixa hi havia un tros de marbre, uns llapisos i una fitxa que teníem de fer. A la fitxa posava què significava el nom de la nostra escultura. Teníem d'inventar-nos un nom per totes les escultures que teníem al paper i els passos que teníem de fer per inventar una escultura. El meu grup era el grup de Teseus. Teníem que fer un esborrany per saber com es feia abans de fer l'escultura d'algú que estava ballant o que s'estava movent. Quan hem vingut a aquesta sala, ens han dit que teníem que fer una escultura a mana i he fet un rostre. Com Josep Clara esculpia a gent del seu entorn, jo he mirat una escultura seva i he fet aquesta. Jo he intentat fer una cara, però no m'ha sortit molt bé. Encara no sé a qui li donaré. Jo he fet l'estuata del meu pare perquè jo l'estimo molt i per això l'he fet. Jo he fet una escultura que m'ha inspirat en la pujança de Josep Clarà i primer he fet la base, després el cos, els braços, la cara, bueno, el cap, i després he fet el cabell. Pujança volia dir una dona forta, poderosa, que trepitja fora el terra. Per això he fet aquesta.